Al 1974 vaig néixer jo. I al 76, jo. Al 2049 em moriré. Amb 75 anys. Jo més tard. Al 2066, amb 90 anys. Fa 100.000 anys. Naix la Posidònia, l'organisme viu més vell del planeta. I fa 4.500 milions d'anys es va formar el sistema solar. I 50 milions d'anys després, la Lluna. I amb ella, el primer eclipsi solar total. El dia arriba de nou i sentim una gran emoció. Sentim el privilegi d'haver sigut testimonis d'un fet incomprensible. Hem assistit a l'assaig general d'un possible final. L'assaig general d'un possible final. Virgen Santísima. Mira, Julián, qué mesa que nos ha preparado tu nieto. Mamá, no te levantes, que hoy nos encargamos Alex y yo de todo. Això, mireu, així teniu samfaina, musclos i escopinyes. No, ya, escupitajos no. ¿Y qué buscabas? ¡El freno de mano! La marxa atrás, Salvador, la marxa atrás. Alex, és que després, en un bufit, aneu al saler i en un bufit, ¡fua!, desapareixeré per sempre. No, 790.000, 2.800.000. Què? No ho veig. Mor la Posidònia. Que caguen, tu. Ara, Me sap mal, saps? que no està mal, 200.000 anys. Ja m'agradaria a mi.